A dies de la regla et puja la gana i tens capritxos forts? Nova oportunitat, no va de voluntat, va d'un enfocament que posa compàs a aquesta fase. Quan l'orquestra hormonal puja el volum, si marques el compàs, tot sona millor. Què hauries de fer, doncs? Els dies previs menja a hores i, si et funciona, racions petites cada 2-3 hores per baixar revolucions i evitar arribar a famolenca als àpats principals. Tria una base 100% d'origen vegetal. Cereals integrals, llegums i fruita i hortalisses creen més sacietat i estabilitat. Dissenya un pla B ràpid, poma i nous, pastanaga i hummus, iogurt vegetal enriquit i cibada, mantén-ho simple i a mà. Anota durant 2 cicles el quan i el què, així definiràs patrons i decidiràs amb més calma. Amb aquesta pauta, moltes clientes m'expliquen que les tardes deixen de saltar el rebost i la nevera. Molt important, si els símptomes són intensos o t'afecten el dia a dia, parla amb el teu metge de referència. Des del coaching t'ofereixo encoratge i acompanyament, no prescripcions. Vols guiar aquesta fase amb serenor? Escriu-me gana per missatge directe i ho fem junts.